Benvingudes. Som el conjunt de voluntàries de l'Associació Catalana d'Enginyeria Sense Fronteres de Brunt Moçambic. En el següent vídeo us explicarem les activitats que duem a terme i els projectes que desenvolupem tant a nord com a sud. Hola, soy Elena Arquiaga, soy la representante de ESF en Mozambique y además coordino los proyectos de Maputo, su capital. En este momento tenemos dos proyectos en activo, uno de ellos en el distrito municipal de Kamubukwana, considerado el anillo verde de la capital, donde trabajamos con productores y productoras para la mejora del residuo orgánico en el centro agrario de Sopal, donde tenemos varias composteras. Por otra parte, trabajamos también por primera vez con el Ayuntamiento de Maputo en un proyecto piloto donde combinamos la educación ambiental y la gestión de residuo orgánico en el parque botánico Tunduru, que está en el centro de la capital. Hola, mi nombre es Susi Abrasa, soy técnica de proyectos en Inhambane, una provincia de Mozambique. Allí ESF tiene un proyecto sobre soberanía alimentaria, agua y saneamiento y equidad de género. Trabajamos con el gobierno local y con técnicos de movimientos de la sociedad civil para implementar una estrategia de género en el sector agrario, y también estamos en una zona rural, el distrito de Fuñalouro, y allí apoyamos a las comunidades en el acceso a agua y a saneamiento y en la mejora de las prácticas agropecuarias. I us explico una mica per sobre com participem al grup de voluntàries en els diferents projectes i activitats. Per un costat, nosaltres, conjuntament amb les persones expatriades, fem un seguiment de com van les activitats al terreny. Elles ens reporten com està avançant i nosaltres, conjuntament, doncs, fem aquest seguiment telemàticament. Per altra banda, també és molt important dintre del grup de voluntàries doncs, la presa de decisions que pugui tindre el projecte en el seu transcurs. I també participem en la formulació dels diferents projectes per tal de presentar-los i tindre finançament per poder tirar endavant les nostres activitats. Fins fa relativament poc, totes les reunions les mantenien presencialment a seu a les instal·lacions que l'associació té a Barcelona, però degut a la situació actual ens hem vist forçades a moure totes les reunions via online, ja sigui per Skype o Zoom. Malgrat tot, ens mantenim connectades amb una certa periodicitat per seguir el corrent del desenvolupament dels projectes que l'associació té al país. Les pràctiques de coneixement de la realitat, o PCRs, són molt més que un voluntariat, ja que no només tens l'oportunitat d'anar a terreny i veure la realitat amb els teus propis ulls, sinó que, a més, formes part del projecte. I a banda de la feina que podem fer allà al país, és molt important el que fem aquí, al nord, en temes de sensibilització i educació. Per això aquí fem algunes xerrades, fem també fires i, sobretot, fem uns tallers a instituts i escoles. T'animem a participar amb nosaltres. Si tens ganes d'aprendre i formar part d'aquests projectes, contacta'ns, t'esperem.